Panxada de contes esporles. De fet, una marató. 4 hores en què 30 voluntaris han explicat 13 contes als infants. Patim, patam, patum, una anet al carrer, patim. En aquest, d'en Patufet no l'han contat, però sí altres faules, com la rateta presumida, Espoi i Sapussa, i també dos títols en anglès. Són iniciatives guapes que pels nins van molt bé i també pels pares, per poder reciclar-nos una miqueta amb el tema dels contes. I esto me parece fantástico, aquí a l'aire libre, bueno, genial. També més tenen una activitat extraescolar, nosaltres som de Sant Eugeni, que és de la biblioteca i també són contacontes, i com que els agrada molt, doncs aprofitam. D'aquesta manera, l'Associació Cultural Contes Porles, l'Ajuntament i la Biblioteca rememoren que es compleix un any de la celebració del Festival del Conte. A un altre espai s'han explicat 14 contes per als grans. Han tingut molta de gent que s'ha oferit a contar contes per adults, rondalles, contes amb una mica de por. Per cert, que en recorden els adults dels seus contes? La Mola Estres Taronges sí que la record, la vincula amb un pare i ens m'he inventat a ser. Novel·les d'aventures, la Isla del Tesoro i tal, que a més venia un molt de dibuixos, que sempre va bé. Ja som més bé i ja no me'n record molt dels contes. La rondalla mallorquina, la flor romanial. Els contes fascinen perquè estimulen la imaginació i perquè parlen de fets universals. L'amistat, l'amor, la por... Conte contat, conte acabat i espera. Conclou així la marató, però comença el conte enrere per al segon Festival Internacional del Conte, que tindrà lloc d'aquí a un any, per aquestes mateixes dades i aquí mateix, Esporles.